convocar, la Rosa Ladrà ens va convocar per l'Avinguda de Madrid, per la fase 3, reunió que veníem demanant. I teníem un debat que agraïm que se'ns comparteixi, que era al final sobre el model de la tercera fase de l'Avinguda de Madrid, del Beverly cap al riu Tordera, cap al Delta, l'opció de mantenir els dos carrers de circulació, els aparcaments i les voreres, és a dir, tal qual estarà mateix, només que renovant acabats, o bé amb la supressió d'una línia d'aparcament i incorporant el carril bici. Venim reclamant que crec que no hauríem de repetir la mateixa avinguda de Madrid de fa dels urbanismes dels anys 60 i 70. Creiem que hem aprovat un pla de mobilitat urbana sostenible, creiem que ens hem dit que volem transaccionar cap a una mobilitat sostenible. Nosaltres no entendríem que la tercera fase de l'Avinguda de Madrid finalment no acabés amb un carril bici. Per tant, encoratgem i acompanyem l'equip de govern en explicar que això implica algunes coses, implicarà perdre places d'aparcament, però insisteixo que algú recuperi fotografies de, amb la zona blava que implica el pagament, com està l'Avinguda de Madrid a l'estiu, que pràcticament és buida, perquè pagant la gent no hi aparca i busca alternatives. Fet referència a la tercera fase de l'Avinguda de Villamadrid, cal dir amb el tema dels aparcaments, bueno, primer de tot, quan es va fer el projecte de la primera i segona fase, es va adjuntar una memòria sobre el que es faria a la tercera, que encara no hi havia un projecte executiu. Llavors es va preveure com una restauració del que era exactament el que és avui, amb la mateixa distribució que hi ha avui en dia, que són els dos vials, els dos aparcaments i les voreres. Sí que hi havia un soterrament de totes les línies elèctriques, dels serveis, això sí, però que es mantenia igual. Evidentment, si s'hi pot posar un carril bici, tots hi estem a favor. El tema és que per posar un carril bici s'ha de treure 125 places de pàrquing. I clar, s'ha de donar una alternativa a aquestes places de pàrquing. Vull recordar també que la primera i segona fase, quan es va treure aparcament, es va donar un aparcament alternatiu tant al carrer Colón com al carrer Olivers, i es van conservar el 95% de les places de pàrquing. Clar, aquí és diferent, per tant és un tema a treballar, i bueno, espero també trobar solució. De totes maneres, es podran fer, si es presenta el projecte, s'aprova, hi haurà un període d'exposició pública que tothom podrà fer les al·legacions i es podran considerar. Senyor Estrinyanà i senyor Català, en referència al carril bici, vam estar a la reunió prèvia que vau tindre vosaltres i vam considerar que en aquest moment, sense tindre possibilitat d'aparcaments alternatius, era prioritari mantenir els aparcaments fins que no trobem l'alternativa, i el carril bici podia ser compartit compartit amb el carril de vehicles, perquè la circulació allò és molt, molt lleugera, i en el moment adequat que tinguem l'aparcament alternatiu es pot transformar ràpidament en un carril bici, només amb un pintant-ho. Bàsicament és això.